Jo tenia un gos que es deia Rufus. El dia que em van dir que havia mort, vaig anar a llançar pedres al pantà. Havia vist en alguna pel·lícula que el dol furiós s'expressa així. Amb mi venien dues amigues que es van posar a llançar pedres, també, repassant els greuges que teníem disponibles. Però teníem 6 anys i tampoc ens havia passat gaire res. El meu pare va dur molt de temps la placa del Rufus al clauer. O potser m'ho va semblar a mi, que era molt de temps. De fet, em va semblar massa. Un dia al cotxe vaig veure les claus un altre cop i li vaig dir: «Per què portes la placa del Rufus? És mort. Per què ho fas?» I ell em va mirar i em va respondre: «Tens raó, Maria. El Rufus és mort. Però jo no l'oblidaré. La seva alegria, com corria, com un llamp, tot l'amor que ens va donar. Aquells que estimem poden morir-se, però no deixen d'existir del tot mentre nosaltres els recordem, no?» Em va acaronar els cabells. I ara que el Rufus no hi és, cada vegada que agafo les claus, penso en ell. Quina sort d'haver-lo conegut. Quina sort haver-lo estimat i ell a nosaltres. Això és el que hauria pogut dir al meu pare en aquell moment, si hagués volgut aprofitar aquesta oportunitat per parlar-me de l'amor, la gratitud, la mort i el record. Però no va ser així que va anar. Em va mirar i em va dir: «Tens raó». Va treure la plaqueta rodona del clauer i la va llançar per la finestreta del cotxe. És possible que això no anés així. Segurament la va deixar caure per algun racó prop del fre de mà i allà es devia quedar. Era una altra època, que és una frase que difícilment et pot rebatre algú. No sé per què recordo les coses com les recordo. Aquesta anècdota del cotxe segurament no va anar així. Però tampoc sé per què recordo coses arbitràries. Una amiga creia que 100 años de soledad es deia així perquè no hi havia cap diàleg. A mi em van preguntar si havia sortit per cesària i vaig entendre que era una discoteca. I penso, de tant en tant. Érem a un autocar, era de nit, i els meus germans jugaven a dir paraules amb una lletra. Jo era massa petita per jugar amb ells. Anaven amb la R. El Bernat es va encallar. I de sobte va mirar l'altra filera de seients i se li va il·luminar la cara.
Una senyora, que no coneixíem de res, havia escrit al baf de la finestra rinoceront. Em va semblar un detall molt bonic. Us ho explico únicament perquè us recordo. Us ho explico perquè el meu cervell fa més de 30 anys que va dir: ens quedarem amb això, sí? Per sempre. I després haig de mirar cada vegada a un lloc on m'ho he apuntat quin és el meu grup sanguini. Però suposo que no és tan important. És A positiu, per cert. A veure si dient-vos-ho ho fixo d'una vegada. De les coses que recordo, o que m'he inventat, o que he pensat tantes vegades que he volgut treure-les fora del meu cap, n'he fet una cosa important. Aquest mini podcast que es diu Garlanda. És per celebrar que trec un llibre amb el mateix títol. Espero que us agradi.